150 no està gens malament. Són molts partits governant una banqueta que en el cas de Pep Guardiola no només es parla de quantitat, sinó també de qualitat, traduïda en una pila de victòries i un sac de títols. El tècnic català ja situa entre els 6 entrenadors de la història del club que més s'han assegut a la banqueta per dirigir l'equip. Els seus 150 queden encara força lluny dels 430 de Cruyff o dels 273 del seu immediat predecessor, Frank Rijkaard, però són partits suficients per haver fet molts amics, i també algun enemic, bon en surt el que li va donar a Cristiano, per haver celebrat molts gols, per haver perdut cabell, per què no dir-ho, però tant se val si després acabes tocant el cel guanyant-ho absolutament tot, i això que només porta 2 temporades i mitja com a míster de primera divisió. Qualsevol diria que porta tota la vida fent el mateix. Doncs la veritat, sí, amb una indumentària diferent però amb instruccions i gestos calcats, i és que en Pep sempre ha tingut el coquet d'entrenador fins i tot quan feia de 4 dins dels terrenys de joc.